L'hem remodelat una mica, hem fet una reforma i està brutal. Ha estat brutal. Fa 18 anys que Sergi López va estrenar non solo una obra coescrita per l'actor juntament amb el seu director Jorge Picó. Una de les darreres funcions que va fer abans de deixar-la de costat va ser aquí, al Teatre del Mar, ara fa 5 anys, justament el 25è aniversari d'aquest espai, que ara celebra els 100 anys i que torna a presentar una de les obres capdals de la carrera de Sergi López sobre els escenaris. L'estructura, el gruix, la idea central continua sent la mateixa. Molts personatges que són iguals, estan dins d'un cap, un cap que està ple de... No sabem si són molts personatges o si és un cap que té moltes personalitats, aquesta idea de ser molts a la vegada, de que la identitat no és una cosa tancada, sinó que és contradictòria. Jo em sento superretratat, jo sóc un mar de dubtes i de contradiccions i de sí però no. Amb les entrades pràcticament exaurides, Sergi López i Non Solum estaran al Teatre del Mar avui, demà i diumenge. Mentre reprèn la gira de Non Solum, l'actor català, un dels més demandats a la indústria nacional, prepara el rodatge per aquest estiu de dues pel·lícules, una a la Comunitat Valenciana i l'altra a Bèlgica. Somos todos iguales! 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 Nadie entiende nada!